Soc Pilar Soriano, regidora de Compromís a l'Ajuntament de València. Ens trobem ara al Pont de les Flors. Avui s'està efectuant el canvi de lo que seria la Murciana, que com podeu comprovar es troba en un perfecte estat per lo que és la flor de Pasqua. Aquest canvi es va costar a tots els valencians 40.000 euros, per una flor que només tindrà una vida de 20 dies. Com podeu comprovar, les flors es troben en perfectes condicions. Des de Compromís proposem que aquests 40.000 euros es podrien destinar a moltes famílies i que estan patint la crisi. Proposem que se mantinguen les murcianes durant tot l'any i es col·loquen només per a Nadal la flor de Pasqua, el que serien les capçaleres del pont. La senyora Barberà viu completament fora de la realitat i no té consciència de lo que estan patint ara mateix els ciutadans de València.